Jo us volia dir dues coses, perquè ara seria fàcil que fes un rotllo per quedar bé, però jo no us amagaré que ho compartim tots, que estem en un moment molt especialment complicat en tots els sentits, de gran incertesa econòmica, d'incertesa també política, que fa difícil poder albirar què és el que passarà els propers mesos. Però també és veritat que algunes de les coses que he sentit aquí, quan parlem de, per exemple, els temes que anem a veure a inspecció. Demà, precisament, la doctora Perelló, no? És demà, i la doctora Oliver van a, precisament al Departament de Benestar, i Família, es diu així, sempre, a més, canviem els noms. Jo ara que ja sé dir panícula, ara li diuen Flim, no? Era així. Dic que aneu a veure precisament per parlar sobre un problema que ja sembla tàvic, no? La comprensió dels serveis d'inspecció del Departament de Benestar i Família sobre la realitat assistencial a les residències, no? Sobre l'accés a la documentació, sobre qui pot i què, i quines són les mesures de qualitat. Abans en Salvador Timil s'hi referia. I a mi em sembla que és, a vegades tinc la sensació que no sé si anem enrere. De fet, ja sabeu que aquí alguns no sé si hi éreu, però a Montserrat tu hi eres, em sembla, i hi havia... aquí vam fer una trobada per parlar precisament sobre la integració social i sanitària. Havien de venir els consellers, després havien de venir els secretaris generals, i més va venir un secretari general que, quan vam sentir el discurs, home, vaig tenir la sensació que tornàvem a l'època prèvia dels anys. I, home, pensava que tot això de la integració dels serveis socials i sanitaris ja era una cosa que estava, ja estava integrada, mai més ben dit, no? I jo el que us vull dir és que, home, hauria de fer un discurs optimista, però no esperem gaire de l'administració. O esperem, o dit d'una altra manera, no creem expectatives irreals sobre el que pot fer l'administració. L'administració genera coses molt interessants, eh? Per exemple, el PIAIS és una iniciativa extraordinària, que neix del govern, o dins del govern. Una iniciativa que, si algú se la llegeix, és la declaració de principis d'un model de societat. Però, en canvi, jo tinc la sensació a vegades que els responsables polítics això no s'han mirat prou a fons. Hi ha una realitat imparable, que és la realitat demogràfica. I la realitat demogràfica, això va ser exposat al Congrés de la Professió, recordareu, i a més ho diu d'una manera molt explícita. La realitat demogràfica i la presència de la malaltia crònica condicionaran absolutament, i s'ha de repensar, tots els serveis assistencials. De fet, hi ha alguns països valents com Nova Zelanda que ho han fet. És a dir, han reformat tots els hospitals d'aguts, han repensat absolutament les figures comunitàries. I de fet, quan parlem, per exemple, de tot el que ha passat amb urgències, si mirem el que ha passat al Regne Unit, en part el que ens està assenyalant és que els serveis comunitaris, doncs, no han estat suficients, no? Ja veu que la ministra de Sanitat deia que els metges de família havien de treballar 40 hores al dia, 7 dies a la setmana, i si no serien expulsats del sistema, no? Bé, el que posa en evidència és que cal repensar quin és el model assistencial que volem per la nostra societat, pels nostres pacients. Jo, hi ha una cosa que he dit abans al Xavier, i jo li agafo la paraula, dic, escolta, hem de liderar. Bueno, no, s'ha de liderar. I jo sóc un ferm convençut que els únics que estan en condicions de liderar, si volem, som els metges. Perquè hi ha el capital de l'autoritas, del coneixement, i després... bé, la nostra vocació i la nostra raó de sentit a la nostra feina són els pacients. Treballem a l'hospital, a l'atenció primària, al sociosanitari o en l'àmbit residencial. És exactament el mateix. I és veritat que tenim una contradicció, que la realitat, com deia en Josep, és que els centres residencials ja no són establiments socials de facto, però la llei encara els continua considerant establiments substitutoris de la llar. Per tant, jo dic, no esperem que l'administració canviï, canviem nosaltres. És a dir, allò tan kennedià, diu, no esperem que l'administració canviï, canviem nosaltres. Jo crec que si nosaltres canviem i fem entendre tots els nivells assistencials, jo recordo que des que vaig començar a exercir sempre he sentit que s'han de millorar les relacions entre els nivells assistencials, no? Bueno, doncs posem-nos així, perquè moltes vegades no depèn dels serveis sanitaris o socials, depèn de nosaltres individualment, no? Crec que heu dit coses molt interessants, Montserrat. Jo he sentit el tros final, però
has vist que xerrava una mica i em curiava perquè la doctora Oliver m'ha fet un sumari de totes les coses que heu tractat. I jo el que demanaria, per començar a fer revolució, el que dic jo, el Congrés va aprovar unes ponències molt interessants, però s'han de desenvolupar. I jornades com la d'avui poden donar eines de desenvolupament. I aleshores jo crec que el que és interessant és que ho publiquem, que d'aquesta jornada han sortit idees que es puguin, jo no dic que hagin de sortir moltes, però que en surtin 5 o 6 principis, perquè al final això calarà. Això al final calarà. És a dir, de la mateixa manera que quan va sortir el Nepal i el mapa, tot això semblava que era disruptiu, bueno, ho era una mica, perquè el Xavier ho havia convertit, però és veritat, el Xavier recorda que a més inclús teníem mitjans en contra, bueno, però està interioritzat per part d'un sector molt important de la professió que toca directament els malalts crònics, i crec que això també ha canviat molt els tarannars. Nosaltres hem de fer deures. Mireu, la setmana passada, per exemple, vam venir a veure els de l'Associació per la Defensa de la Mort Digna, que és veritat que jo ara no vull discutir algunes de les idees que tenien, perquè les respecto totes, però mostren sí una inquietud que a mi em sembla que com a professionals, encara que els vaig dir que aquest no era un debat mèdic sinó que era un debat social, sí que crec que si nosaltres poguéssim aprofundir en aquestes eines que tenim a la professió, segurament aquests debats que moltes vegades tenen un interès mediàtic i tacticista des del punt de vista polític no tindrien tant sentit si realment la percepció i la realitat que en els pacients amb independència d'on han estat atesos doncs rebin aquelles atencions al final de vida des d'un punt de vista avançat, des d'un punt de vista ja de provisió de tot el que pot, perquè és el que realment a una determinada generació, que no potser ara els més grans però sí són els que venen darrere, aquests ja volen exercir aquest dret d'autonomia i de definició, i que és el que realment els inquieta i els angoixa. I seguint la línia argumental del que deu tots vosaltres, jo crec que encara que siguin establiments socials, el lideratge, encara que a vegades pot quedar qüestionat, amb aquest tipus de coses l'hauríem de vestir nosaltres. I vaig acabant. Em sembla que volia dir alguna cosa. Em sembla que és molt important també l'element aquest que heu dit tots sobre tenir elements d'evidència, no?, per evitar la variabilitat. Em sembla que està la doctora Minguell, però ho heu dit tots una mica, la idea aquesta d'evitar l'excessiva variabilitat que pot haver-hi per centres. Home, és obvi que cada centre té unes especificitats que el poden distingir, però amb allò que refereix a l'abordatge dels grans temes hauríem de treure el màxim de variabilitat, tant clínica com de veritat amb allò que correspon a drets que la gent assumeix com a fonamentals i que estan en tot això que estàvem dient ara de les voluntats anticipades i del compartir, decidir com vol ser atès i de quina manera vol ser atès. Tenim coses de cuina, acabo, tenim coses de cuina que són les que la doctora Perelló, la doctora Oliver, demà aniran a parlar al departament, que és una altra vegada tornar a insistir sobre quin capteniment han de tenir els serveis d'inspecció del Departament de Benestar Social, tornar a explicar determinades coses. Això no ens cansarem, però jo crec que hem d'insistir des del col·legi, i per tant jo us demano un serat, hem de buscar l'estratègia de fer entendre als responsables polítics del color que sigui que la integració dels serveis socials i sanitaris és bàsic si volem donar, i inclús afegiria dels serveis comunitaris, si volem donar una atenció de qualitat. Part del problema que hi ha amb els serveis d'urgències, o una part molt fonamental dels serveis de la saturació que hi ha hagut dels serveis d'urgències al nostre país, té a veure amb això. Té també a veure amb això. Té a veure amb la poca contenció que la crisi ha deixat en famílies i amb els serveis comunitaris per poder retenir pacients a casa seva, en el seu entorn, i poder ser tractats com haurien de ser tractats. Bé, jo crec que el discurs, fixeu-vos que no només afecta l'àmbit residencial, encara que us pugueu sentir, i jo vull que sapigueu que us tinc molt presents, i ho sabeu per raons personals, històriques i professionals, però hem d'intentar precisament que aquest discurs no quedi divorciat com encara algú ho té, sinó que cada cop el puguem anar integrant més, no?, aproximar els recursos assistencials a la necessitat del pacient i al seu entorn. Aquest és tant l'ideari de la professió, és el que hem aprovat fa
4 mesos al Congrés de la Professió, per tant, el que hauríem de fer és desplegar-ho. I per tant, us demano a la secció, també a la sociosanitari, que fem documents. No cal que sigui una cosa molt extensa, però documents conceptuals que puguin fer arribar a la professió i potser, escolta, quan això estigui una mica més tranquil, portar aquí a representants dels dos departaments. Per què no? Perquè puguin sentir realment el que estem intentant influir a mesura del possible, com en el seu moment van suposar la introducció d'aquests instruments que dèiem ara, doncs el PAL i tot això, com ha estat el PIAIS. Bé, jo penso que tot això, en el fons, escolta, encara que tinguem una realitat complexa, han estat avanços. Diu, n'hauríem de fer més? Diu, sí, perquè realment la progressió geomètrica de l'envelliment i de l'impacte de la cronicitat no ens deixarà esperar, i això ens hi trobarem. Ja estem, ja està, vull dir, ja hi hauran de posar-s'hi. Bueno, escolteu, res més. Escolteu, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. És una taula de luxe aquesta, amb gent molt bona, des d'àmbits diferents, que han donat aquesta visió molt enriquidora. I a tots vosaltres també moltes gràcies per la vostra participació, la vostra assistència. I una vegada més us insisteixo, i ho faig en aquest sentit un encàrrec a la presidenta de la secció, que sisplau que d'aquesta jornada en traiem, perquè és la manera de poder treure un profit i un seguiment. Gràcies.